L'ètica periodista és una cosa que es porta a dins, penso, i que t'ensenyen a la universitat quan estudies periodisme. En el meu cas, intento sempre ser molt fidel a la veritat, intento ser sempre molt objectiva dintre del que és possible, tenir sempre la consciència de que tot el que s'emet, s'escriu o es diu per la ràdio té un impacte social. No m'agrada utilitzar la part més morbosa del periodisme, no? Tota aquesta premsa groga que detesto i que no, en la qual no estic d'acord.